Aquest any, amb l'Ajuntament, hem tirat endavant el projecte documental Dones de Corbins, un exemple de lluita per la igualtat, una iniciativa per fer visibles les històries de dones reals del poble. 7 dones que tothom coneix, que totes ens hem anat creuant per la vila. Són dones diferents, que cada una té la seva història per explicar, i estarem d'acord en que mereixen ser escoltades. La meva joventut va ser feliç. Vam estar amb les amiguetes i jugàvem i els dissabtes ens pintàvem els llavis i no sé, vam passar molt bé. Més grandetes totes han continuat igual, anàvem a ballar a Balaguer i bueno, però bé, la joventut, gràcies a Déu, bé, molt bé. La ser dona a la nostra joventut era, com diré jo ara, com una cosa normal i corrent, en un poble petit i pagès. A veure, no teníem problemes de cap manera. No ens hem sentit discriminades de cap... La meva joventut, la vida ja era un xic diferent de les generacions anteriors. Llavors ja no tenia el tancament que hi havia abans. Però de tota manera jo recordo que a la meva infància encara els jocs estaven molt discriminats entre nens i nenes. Era impensable, potser veure nenes jugant a futbol i nens jugant amb cuinetes. Pues ser mujer en mi juventud, pues muy mal, porque estábamos muy desplazadas. Solo servíamos para estar en casa, para cuidar de los hijos y para hacer las faenas de eso, atender al padre, a los hermanos, y esa ha sido mi juventud. Era acceptar la vida que hi havia llavors. Això no ho pots fer, això no ho pots dir, així no hi pots anar, però bueno, era com era la vida llavors, i ho acceptàvem. Ens educaven per a ser mestresses de casa. Aprenem a cosir, a brodar, fer panyitos de malla, fer coses a casa. Dinar no gaire, perquè jo tenia padrina i mama i de menjar no en vaig fer gaire, em dedicava més a aquestes altres cosetes. I si algun dia s'havia d'anar al tros, doncs hi havíem d'anar, perquè era la feina que hi havia a casa. Les nostres mares van haver de patir molt, perquè llavors no podíem, les nenes, ni quasi sortir de casa, es pot dir, soles. Ens havien d'acompanyar a tot arreu. Jo tinc un germà, quan veia que ell podia anar a tot arreu i jo no, doncs allò ja d'allò. Sí, a la meva època érem conscients que sempre els nens eren més mandons que nosaltres, vull dir, ells tenien més privilegis, perquè ells marxaven més i les nenes t'havies de quedar. Bueno, a la meva joventut potser encara no se n'era massa conscient, però ja es respirava que les dones tenien unes aspiracions i ja volien arribar a llocs on fins aleshores estaven una mica vetats. Jo recordo, per exemple, de gent, de lectures, de biografies, de gent científics i metges que havien set dones i no havien estat reconegudes, per exemple. Entonces no era muy consciente, ¿no? Entonces no... Cuando más consciente me he dado fue cuando llegué aquí a Cataluña, que era otra manera de vivir. Es que yo no soy de aquí, ¿sabes? Y entonces allí se notaba más la desigualdad. No érem conscients de la desigualtat. Hi havia unes normes que, per exemple, diuen això no t'ho poses, això no ho dius, això no ho faig. I bueno. No érem conscients de la desigualtat. No sentíem cap desigualtat perquè ho havíem viscut així i així estàvem criades. No era res diferent, no ens trobàvem diferents. Feliços tant com vulgueu, no teníem consciència de que estéssim obligades a res. Ens trobàvem igual que totes, i ja està, i no havíem agarrat consciència de tot això. No era conscient que no era igual l'home que la dona, perquè sempre s'havia d'estar a la veu de l'home a veure el que deia. Ara, entre tots, se fa tot. Per una altra part, llavors no senties mai que havien mort cap dona. Ara engegues la tele i cada dia n'hi ha, que això és una pena també. Quan arribàvem a casa, ma mare sempre em feia ajudar i amb un germà jugava a pilota al pati de casa.
I això era quasi cada dia. Quan arribem del col·legi, Carme, casa, va, replega els plats, fes això. I el Manel no feia res. Però bueno, era un costum. Ho trobaves bé. Als pobles, quan tothom és pagès, la casa que naixia una xigueta, ja ha naixut cogula, però a la casa que hi havia uns xiguets sembla que diu guaita. Alguna vegada ho senties això, de dir, ui, xigueta per això, no perquè te discriminessin, és perquè la casa del pagès volia un xiguet per treballar. Pues es que no sé decirle, porque eran tantos. Es que a ver cuál le digo. Yo siempre estuve en mi casa, pues solo para cuidar de mi padre, mis hermanos y hacer lo que te mandaban y ya está. Però sí recordo, per exemple, que el tema de la coeducació era una cosa que no es donava. Jo vaig anar a l'institut i encara teníem classes de nens i de nenes, i a l'escola no ho cal dir, a la primària. No, no em vaig tindre de desigualtat. Era bastant independent i bastant tossuda. Teníem la consciència, les dones, que si deixàvem treballar massa els homes, era com aquell de guaita-te-la, tot ho fa fer l'home, com aquell que era una deshonra. Una vegada ja eren adolescents, a la canalla, i la meva filla fregava els plats i ho feia posar a l'Àlex perquè per ajudar. Va, fregant a germana. Quan ho vaig haver fet unes quantes vegades, el meu home em va dir: no te'n dones vergonya, dos dones i fer fregar el xiquet. Jo vaig patir la desigualtat que quan diuen mira, ara aniran a veure la Passió Cervera. No, perquè era dona, no podia ser. T'havien d'acompanyar a tot arreu. Volies anar al ball, t'havien de vindre allí. Gran que era, al nòvio, t'havien d'acompanyar. Això ha passat de la història. Jo crec que sí, que s'ha avançat amb la lluita per la igualtat, però la dona ho ha tingut que demostrar com una mica molt de que valia i ha tingut que escalar molts punts dins de la societat. Sí, s'ha avançat, s'ha avançat. Una mica bé, però s'ha avançat, perquè avui les noies poden sortir, treballen, no necessiten res, totes tenim cotxe, i fas una vida bé, que els nois això ho feien més que nosaltres. Ara em penso que hi ha molta igualtat, això, de manar. Me penso, al meu semblar. Abans sí, però ara em penso que no. La dona s'ha imposat molt i ben fet que han fet. Pues sí, un poco sí, pero yo creo que aún falta mucho más por avanzar. Pero vamos, yo creo que sí, bastante. Jo crec que sí que s'ha avançat, encara que no estiguem en un nivell que s'hauria d'estar. Jo crec que una miqueteta, però hi ha tant per a fer, que és que quan hi penso em fa l'efecte que costarà els anys de Déu de poder sortir d'una cosa així, perquè hi ha molt poder econòmic, molt força bruta, és complicat, les dones hauran de lluitar molt. Falta molt, molt, perquè amb els sous, l'home més, la dona menys. Amb moltes cosetes. Ara, tenim la gran sort que hi ha un jovent avui en dia que totes quasi treballen, totes. No necessiten res de ningú. Una dona que m'ha marcat en la meva vida és la meva mare. Ella m'ha ensenyat tot el que sé, el poc o molt. I mos ha donat uns valors de, sobretot, primer la família. I n'estic molt contenta d'ella i penso molt. Però a nivell personal, potser la persona que més recalcaria en aquests moments és la meva padrina, la mare de la meva mare, que en temps de guerra es va quedar vídua, el seu germà va morir a la guerra, i es va quedar a càrrec de la seva filla de 3 anys i de la seva mare. Llavors va saber tirar endavant la família i també conservar el patrimoni familiar. Considero que va ser una pagesa pionera en aquest sentit.
A nivell professional, doncs hi ha unes quantes pedagogues que tindrien en compte que han aconseguit, per exemple, l'escolarització de les nenes, la coeducació, metodologies avançades. Tenim a la Montessori, la Rosa Sensat, Maria de Maeztu, Gabriela Mistral, unes quantes. Potser va ser la meva mare, perquè en aquell temps ella ja era una mica més moderna, potser. Potser és que venia de Cambrils i el seu d'això era diferent, però em recordo que les veïnes joves sempre anaven a veure-la perquè hagi introduït això, allò altre, què et sembla? I ella era molt positiva i a mi m'agradava aquest caràcter així. Me va marcar perquè em va haver de passar moltes, no és igual el diu que el feu. La meva mare era valenta perquè havia de nosaltres cuidar-nos a nosaltres. En una casa tanta gent, hi havia panís, ramonatge, només que un any tenies malament, les vegades que sentia que li dia al papa, hem de comptar perquè hem d'anar a pagar la bona, allò vaig a calmiet, I la mama, ho portava un control junt amb el papa, que, bueno, i encara ella va disfrutar de les meves filles. Por mi madre estoy aquí hoy en Cataluña, si no, no hubiera podido estar tampoco. Porque gracias a ella, que se quedó con mis 3 hijos, pues yo me pude venir aquí. Y luego pues con la señora, que era prima mía, que me acogió aquí en su casa también, que se llamava Luisa. Una dona que ens marca la vida, jo crec que a totes les cases és la mare, la seva manera de ser, la seva manera de parlar, de comportar-se, de manar-nos, la mare. La que em va marcar va ser ma mare. Molt bé. Talla, talla. Bueno, també, espera't, que ara continuo, deixa'm passar. Parla. Com era la mare? Pues bueno, pobra. Eren aquestes dones que callen i aguanten i treballen. Com se diria la mare? Merci. I l'altra, amb ma germana. Hòstia, us detalla molt. Per què la germana? Perquè ma germana era valenta. Molt bé. Era valenta, li va fallar la salut i pobra va ser, amb el seu cos que li fallava, va ser una resilient. Va ser molt valenta. Molt bé. Com seria? Juanita. Jo un missatge que donaria que no s'ha de jutjar mai pel sexe, de dona o home, pel valor que tinc cada persona, pel que ella valgo, per com sigo, com penso, amb una actitud, també nosaltres preocupar-nos de que sigo com ha de ser. Bueno, jo un missatge els donaria que està molt bé que nosaltres també la igualtat ja quasi és tota sencera i tot bé, però també hem de ser conscients que la igualtat no vol dir que tinguem de manar-ho tot, que es pot manar, però que tots som iguals. És igual un noi que una noia. Tots tenim els mateixos drets. Que luchen, que no es descuiden perquè la cosa encara no està acabada. El missatge que donaria a les noies d'avui en dia és que es continuïn formant, que intentin desempenyar càrrecs que fins ara potser els havien vetats i que no dubtin de que poden arribar a tot arreu amb la formació i les ganes de fer-ho. Igual poden ser pageses, que astronautes, que científiques, metges, etc. Pues que sigan luchando y que no se rindan y que poco a poco algún día llegaremos a conseguir algo más. Que yo creo que vamos por buen camino, ¿no? Eso es lo que yo opino. Els diria que no poden defallir, que han de tirar endavant, que han de lluitar, però sobretot s'han de preparar molt i molt. Han d'estudiar, han de llegir, han de mirar enrere, veure els fallos que hi ha hagut, han de ser molt i molt valentes, perquè la pressió és important, l'economia,
i el que diem, la força bruta. Tot això no va només per les dones, va pels homes també. Els homes també s'han de preparar i han d'entendre les coses. Que estudien molt, sobretot, que estimen molt a la família, que ajuden tant com puguen. I després, una cosa molt important per a jo, que no se senten mai insignificants en res, que sempre vulguin fer el que elles tenen en ment de voler fer. Si no lluitem, no faran res. I aquest és el consell que donaria a les netes i a totes les noies. I molt amor. Molt amor. Que amb molt amor s'aconsegueix tot. Per què és necessari el 8 de març? És necessari per donar-nos visibilitat a totes i tots i a creure que en aquesta societat, malauradament encara tan misògina, pugui canviar a millor. Lliure de perjudicis per la teva condició, sexe, ètnia o religió. Una societat on realment siguem totes lliures de discriminacions. Hi ha molta feina a fer encara. La qüestió és, i ens impliquem?